I fa poca estona s'ha estrenat al Teatre Principal de Palma La nit de Catalina Humà, escrita pel mallorquí José Carlos Llop i interpretada per Catalina Solivelles. Jordi Julià, ets allà, molta expectació al Principal per veure aquesta producció pròpia. Bon vespre. Molta expectació. La presidenta del govern, Francina Armengol, juntament amb representants de la vida cultural, política i social de les Illes Balears, s'han volgut veure aquesta estrena que, per cert, acaba d'acabar fa només uns minuts. Aquí, un autèntic tour de force sobre l'escenari per part de Catalina Solivelles, que es posa la pell de Catalina Humà, aquest paper tan poc conegut, el que fins ara se sabien tan poques coses, i que, recordem, era l'amant de l'arxiduc Lluís Salvador, una dona, una princesa mallorquina del segle XIX i que se li van obrir les portes d'un món totalment nou i diferent. Quins elements es poden destacar d'aquesta peça? Doncs, per exemple, entre d'altres, la relació sentimental que hi havia entre l'arxiduc i ella. També es destaca la solitud, els moments d'abandonament que va viure la pròpia Catalina Humà a Mallorca. També es destaca molt el paper de la dona, el paper de la feminitat, i també es destaca la personalitat totalment neuròtica de l'arxiduc Lluís Salvador. Aquí es pot veure al Teatre Principal de Palma els dies 7, 13 i 14 d'aquest mateix mes. Conec l'autor, José Carlos Llop. És una persona amb un gust exquisit, amb la qual segur que no defrauda. Sembla que és un personatge molt interessant de conèixer, una dona que crec que va tenir poder i va tenir importància en la vida de l'arxiduc, una dona especial.